Benvinguts a l'Institut Pla del Bosc, que és un institut en creixement. La nostra voluntat, de la mà de l'Ajuntament de Canyelles, és oferir als joves de la comarca que puguin venir a estudiar en un entorn natural privilegiat i també en unes instal·lacions de primer nivell que l'Ajuntament projecta tenir a punt. La nostra oferta formativa és un programa de formació i inserció d'auxiliar d'activitats forestals, un itinerari formatiu específics de cura d'animals i espais verds, que està adreçat a alumnes que no han obtingut l'ESO, permetria l'accés a un cicle formatiu de grau mig, la possibilitat d'anar a l'Escola de Persones Adultes i obtenir el graduat d'ESO, o accedir al món laboral per a pau forestal en brigades forestals, en la neteja de boscos, la prevenció d'incendis, la senyalització de camins, brigades municipals o en empreses de parcs i jardins. Pel que fa a l'IFE, està adreçat a alumnes que tenen una discapacitat intel·lectual, té una durada de 4 anys i es tracta d'accedir al mercat ordinari de treball, però també acompanyar-los en el seu desenvolupament personal i social. Podrien fer tasques d'auxiliars en l'atenció a animals, en el manteniment i higiene d'instal·lacions ramaderes, parcs, jardins, etc. I nosaltres també volem oferir al curs vinent el cicle formatiu de grau mig d'Aprofitament i Conservació del Medi Natural. Som un centre acollidor i molt proper. Som un equip de professionals amb un grau de compromís amb el projecte i també una gran motivació per treballar en equip i oferir-los una atenció individualitzada. Si us atrauen aquests estudis, us esperem al curs vinent a l'Institut Pla del Bosc.